Yeah. Pam. Qué jefe, tío. Bueno, ahora ve, tío. Oh, joder, Lute, què? Va bé, us explicaré una miqueta com funciona tot això. El display ho heu vist, no? O sigui, el mecanisme no és més una formació molt espectacular. Tres o quatre posicions. Mireu de no fotre amb les bateries, perquè el següent grup que tinguin alguna cosa d'allò, però el grupet que aquests, que ja som tots una mica ciclistes, aprofitem i aneu a fotre una mica de canya, no? Dic jo, us sembla bé o no? Sí. Som bicis amb un recorregut, què et deixo, Fran? 160. Robert, a saltar com un animal. Ai, ai. Vale? Variarem una miqueta el recorregut que hi havia inicialment, perquè el grup que ha vingut, de fet la persona que comptàvem més que volia provar, suposo que vindrà més tard, i res, anirem seguint amb aquest home, durarà, no sé, fem un minut i mitja. Tinc que apretar bastant més. Coi, des d'allà directe. El dia que el puguis fer, avises. Avui. L'ha fet, xaval. Però... Justet, eh? Home, m'ha grau. Ara sí, ara sí. Yeah. S'ha traspassat. Olé! Bé, bé.
T'he saltat abans! Sí, sí, t'has equivocat! I salto. La retallo i salto, ja està. El cabron s'enreia de mi quan anava a fer descens i feia així, jo. Sí, sí, sí. Home, sí que aguanta, sí. Prova-ho, prova-ho. Tu, vigila, he penjat. Que com et mullis, pilles, eh? Pura locura. Dona, mira com està allò. No, hi ha un bon tou, tio. Sí, no, no. Millor no. No, no, aquest d'aquí no. Okay.